Sí, porque para pues cantar. Sí, para cantar toda la música. Sí. Si nos queda mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir cada segundo el reclamo de la lluvia. Si mis quiera mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir el orgullo de ser que son canción. La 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 música forta, el olor del cremat, el trueno y la cendra acompañen el mi paz. Arrelas a la tierra, abrazas a la lluvia, festejas en esa vida que regala el fabril fondo. Quiera mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir cada segundo el reclamo de la lluvia. Si quisiera mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir el orgullo de ser quien son canción. Sentí que ya son mis posibles, que todo es el mío de mar. Sentí que ya son mis posibles, cuando es donde les más. Y el libre del amor, todo es saber que remar. Cuando el baile era la partida, cuando es donde les más. Si es que era mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir cada segundo el reclamo de la lluvia. Si quisiera mil vidas y mil vidas, tornaría a sentir el orgullo de ser que son con son. La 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 la. Doncs, molt bé, moltes gràcies. No, moltíssimes gràcies. Sí. A Pilar, per supost, per la presentació i al equip sencer de l'Institut Alacantí de Cultura per fer possible que tots puguem reunir-nos i també posar en marxa algo que és molt important per a nosaltres, que és la poesia, i sobretot la poesia en castellà i en valencià, no? Que jo crec que aquest pont és molt important per a que compartim la realitat d'Alacant, no? No només el castellà. I crec que això és molt important. Jo també vull pedir-vos disculpes per el meu valencià, que és un poquet xungo, però estic aprenent i cada dia crec que ho faré millor. Clar que sí. Anem a veure. Bueno, este cicle ho vam plantejar con una amplitud de mires, no? Per què? Perquè és per a conèixer les poètiques, però també altres punts de creació, d'alguna manera, perquè hi ha molts poetes. Avui tenim també aquí amb nosaltres, a més de Gràcia, tenim a Vicky, que també estarà en el cicle, i tenim a Nelo Curti, i ells viuen la poesia des d'altres punts, no només des de l'escriptura, i crec que això és molt important. I avui anem a escoltar molta música, perquè Gràcia també fa moltes col·laboracions, i el més important és un poquet
Fer Xarxa, Xarxa, ¿no? Exacto. ¿Cómo se digo eso? Fer Xarxa. Exactamente. Us presentaré a Gràcia, encara que sé que molts ja la conegueu i molt bé, que no té molta, no és molt necessari fer la seva presentació, però vull dir-vos abans que hem fet uns plecs literaris que van a estar en totes les sessions de l'Alimentando Lluvias en 2022 i que teniu una mostra de tots els llibres que ha anat publicant Gràcia i també algú inèdit, que crec que és un inèdit. També està l'altre, el de la primera sessió, que va ser del poeta José Luis Ferris, que quan isqueu jo crec que pugueu arreplegar-lo ahí fora. Bueno, Gràcia Jiménez Tirado és de l'Arena, va néixer en 1957 i és llicenciada en Història Contemporània per la Universitat de València. Està vinculada a l'educació des de sempre. I ha estat de presidenta de l'Associació Cívica de la Normalització del Valencià, la comarca de l'Alacantí, i membre de la Junta Directiva de la Unitat d'Educació Multilingüe de la Universitat d'Alacant. És col·laboradora de Ràdio Sant Vicent, crec que era, abans feies un programa setmanal, no? I després sí, ara bueno, és... En els xiquets de l'institut, després setmanal, ja el fem mensual. Sí. Uh-huh. I, bueno, des de setembre de 2021 té una secció sobre escriptura i literatura al programa El Rall de Apunt Ràdio. I és col·laborador habitual en premsa, amb sèries com Emprenedors i En el Camí, del diari Informació d'Alacant, i actualment amb columnes, ressenyes i entrevistes a les revistes digitals Nosaltres la Veu i La Veu dels Llibres. Bueno, ha publicat en narrativa, Contes del Millor, La Llar de Seda, amb Jesús Moncho Pascual, que va ser Premi 9 d'octubre, de 7 i mig, que estan aquí, no? Un grapat de somnis, Sango Tani, La Val del Corall, Entre les Rodes, Déu de Dones i Un mosaic d'aigua. I en poesia, que és el que avui anem a centrar-nos, té Platges, que va ser Premi Antoni Matutano, de la Vila d'Almassora, Quader del Vent, Premi Gorgos, Vila de Gata, i Encara que la nit es faça forta, Premi Paco Mollà, de la Vila de Petrel. Té també obres col·lectives, sí. Poetes del Sud, alguns anys entre mots i versos, que també, i els vers als llavis, que és un homenatge a Carles Salvador, i publica poemes, ja anem a parlar-ho ara, en llibrets fallers, va obtenir el Premi Joan Climent a Gandia en 2018 i va ser finalista en dos composicions als Premis Lletres Falleres en 2019. I alguns dels seus poemes han estat musicats per diferents autors, tenim ací a Andreu i també a l'arpista i soprano Alba Sensi i el cantautor Artur Álvarez. I els joves. Sant Vicent de Raspet. Molt bé. Abans d'entrar en profunditat en la teua poètica, a mi m'agradaria, per a trencar un poquet el gel, jo estic aquí sense... Ara? Bé. Sí, no? Que es explicares com vas començar en això de l'escriptura. Val, mira, si vols, anem a començar pues, un poquet a veure presentació aquí i jo vos vaig contant, val? No sé si està. Sí. Doncs... No està bé. Sí, està bé, però no l'estàs veient, si no, no sé com... Ah, tenim tècnic, menys mal, perquè no sabeu això. Ah, vale, molt bé. Així seguirà. Ahí.
No, Anne sí que la veía, ¿eh? Sí, sí. Sí, pero está en el aire. Está fuera. Fuera, ala, ya está, se'n va la Diputació. Bueno, mentrestant, vaig a dir-vos que la cançó que heu escoltat era un dels poemes, per això era tan vitalista i tan mediterrani, per a una falla de Gandia, i era un dels que va estar seleccionat per a les lletres falleres, no? I bé, doncs era un poema molt vitalista, molt mediterrani, això. No solia jo ser molt de fer coses d'encàrrec, ja parlarem després, però sí. Últimament, mira, jo què sé, coses que passen. Bé, mireu, me preguntaves que com sí. Vaig començar, doncs jo crec que comença tota la gent que li agrada la poesia, escoltant cançons i escoltant poemes. Jo, des de xicoteta, sentia, no? Per exemple, vos he posat ahí una que tots conegueu i que a mi em feia molt de goig, però estava la del Caragol, que trau les banyes, la de Castelló Almassora, per la mare de Castelló, hi ha un tren que vola que es diu La Panderola i tot això. I clar, és esa atracció cap a la paraula, cap al ritme, i jo crec que ahí comença un poquet la gent que li agrada la poesia. Jo penso que sí, que és una cosa que ve molt des de la infància. En el meu cas, sí. De fet, jo, que te vaig comentar l'altre dia, que de xicoteta, que el mestre mos feia fer copiados, doncs jo m'inventava poemes perquè jo me vaig adonar que el tio no se'ls llegia, perquè lògicament tenia pressa, veia, pum, feia, vale, visto, no sé què. I jo me inventava poemetes i els posava, els colava, com si fos... Vull dir que sempre he tingut un poc de cara dura. I bé, i així anava a començar la cosa, per l'atracció, pel ritme. I el ritme i la cadència de les paraules i també els silencis. Que van units a la paraula, no? I tot això me resultava a mi molt, molt atractiu. I l'experiència de publicar per primera vegada, perquè una cosa és escriure sí. I altra cosa és mostrar... Mira, jo ja quan estava en la universitat no feia poesia, perquè era l'època de l'antifranquisme i sí. Tot això, i el començament de la transició, perquè a mi me va pillar la mort de Franco, estudiant en la Universitat de València, i poemes no en feia, francament. El que passa és que escoltava moltíssima música, i escoltant aquesta música, que era la nova cançó, era Maria del Mar Bonet, era Ovidi Montllor, doncs què m'arribava a mi? I Lluís Llach, m'arribava poesia, moltíssima poesia i de la bona, perquè ells musicaven a Estrellers, musicaven a Salvat Papasseit, a Torres, a tantíssima gent, que al final tu estaves en aquest món de la poesia i a tot hora, no? I sí que alguna coseta vaig fer amb alguns companys de la facultat, inclús mos van fer algun llibretet així, d'aquest tipus, a ciclostil, que es feia en aquella època, però poca cosa més, la veritat. I el que sí que escrivia era en premsa, no? En premsa política, alguna coseta, i això m'agrada escriure, sí. Sí, sí. Molt bé, doncs jo he escrit fa molt poc en la revista Lo Blanc que entrar en contacte amb la poesia de Gràcia és impregnar-se de la vitalitat, no? Hem tingut una mostra en la cançó que hem escoltat i l'energia de tot el que l'envolta i tots els significats que poden tindre les coses quotidianes, no? Jo crec que això és molt important. Jo crec que té una poesia plena de veritat i que li agrada poc disfressar-se, no sé, com tu de la pregunta anterior m'ha faltat dir-te que moltes dones, i això també ho hem comentat, sí. Comencem a fer poesia més tard que els nostres companys de generació, homes. Ells comencen més prontes, sí. És com si fora més, entre cometes, més professionalitzat. I nosaltres, moltes de la meva època, no sé ara, la gent més jove, espere que no, perquè això voldria dir que tot el treball que hem fet les dones de la meva generació ha funcionat, sí, sí. Espere que ara n'hi hagi més joves. Sí, jo vaig ser una escritora tardana, perquè a nosaltres, la meva generació, se'ns demanava molt, Esther, se'ns demanava ser bones en els estudis, ser bones en la carrera, ser bones mares, ser bones filles, atendre això, allò, vull dir, teníem moltíssimes coses.
I després ens llegiran un poema sobre aquest tema i a mi és un tema que me preocupa i espero que me deixi de preocupar pronte, no? I vaig començar a publicar en llibres relativament tard. Dic relativament, tampoc era tan major, 30 i algo. Però això ja és una edat, sí, o a mi m'ho semblava. A mi m'ho semblava, sí. Podíem parlar de les teues temes fonamentals. Sí, pel que tu has dit, lo de que les, de que te obris, te Vicky, que tindrem també una sessió amb ella. Una volta va dir una cosa que a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció, la frase m'encanta, que diu que en poesia els homes ens nuen, ens lleven la roba, ens despullen. Però les dones ens despullem nosaltres. Sí. L'home, hi ha molts poemes escrits per home que despullen a la dona, però la dona es despulla a ella soletes. Sí. Què vol dir despullar-se? Despullar-se vol dir que fas com una mena de d'introspecció cap al que tu eres. I clar, nosaltres som, estem molt cosificades, aquesta és una realitat. Vull dir, doncs moltes vegades també hi ha gent que estudia poesia, diuen, és que la poesia de les dones és diferent de la dels homes, o què? Anem a veure, si juguem un paper diferent, socialment és possible que en alguns temes coincidim, parla, si fem un poema sobre art, sobre no sé què, no sé quant, o sobre ciència, o sobre el que siga, o sobre la festa, doncs segurament dona igual si el poema l'ha fet un home o una dona, però si és un poema sobre la teua experiència vital, necessàriament ha de ser distint, sí, no? Sí, sí, sí. I en aquest sentit, l'exploració del nostre cos, del de les dones, en tant que hem estat i seguim estant tan cosificades, per a mi era importantíssima. Jo tenia que traure tot això d'alguna manera, no? I reconciliar-me en el meu cos. I quan dic en el meu cos, dic en el meu cos físic i en el que el meu cos representa socialment i el cos de la dona representa socialment. I per tant, això és un tema que està ahí. Després la casa, per el que tu dius de la quotidianitat. Difícilment encontraràs poemes d'homes que te parlen de que estan arreglant les plantes, els testets de les flors de casa, o de que estan teixint, o de que estan... És que jo això ho faig. I ho compte. Però no ho I això no vol dir que els homes no ho facin. Sí, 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 no sí. Ho compten, perquè tenen com més transcendentalitat en general, no vull tampoc, ni haurà de tot. De totes maneres, en la teua poesia, tu no creus que els objectes, per exemple, les flors, el mar, tot això, és una excusa per a fer també un retrat de la teua interioritat? Home, clar, clar, naturalment. És molt metafòric, clar, la no, casa... No, que... És tot metàfora, vull dir, jo no estic fent un joc floral. Jo no, si parlo de la naturalesa, és primer perquè la naturalesa és redentora. La naturalesa t'ajuda a ser. Vaig a deixar-ho ahí. Sí, sí. T'ajuda a ser. I a mi el que m'interessa és aquesta relació que n'hi ha entre la naturalesa i la naturalesa per a mi pot ser des del vent, que per a mi és molt important, a les geografies, el mar, és a dir, on tu estàs, on tu t'ubiques, i te'n deixes envoltar per la naturalesa, i jo crec que és molt, de veres, redentora, n'hi ha qui diu que és terapèutica, que és no sé què, és necessària, senzillament necessària. I entonces a mi aquesta relació que tinc en animals, en plantes, en això, allò, és molt important, molt, sí que ho és, sí. I després, la vitalitat, no?, que hem dit abans, que la por, la foscor, tot això està en la teua poesia, però com un teló de fons, no?, com una abstracció, però que és irremediable, que visquem amb ella i que ho assumim tot i pa mal, no? Una de les funcions dels poetes és dir les coses que la gent viu i sent, però no diu. I jo crec que aquesta és una de les nostres funcions, dir aquestes coses que la gent vol escoltar en veu d'un altre per a identificar-se en elles. I les pors existeixen.
les pors existeixen i tenim por a moltíssimes coses. Sí. I el que jo intente quan escric poemes on apareix la por o la soledat, que si vols ara comentem un poc el tema de la soledat, el que jo intente és d'alguna manera dir, pors, que esto está atenció, aquí. Atenció. Que podem en vosaltres, no? Sí, sí. I aleshores sí que apareix la por o els fantasmes o els àngels fugissers, és a dir, tota una sèrie d'elements que és pura metàfora, que el que jo vull que és això, dir, atenció, no, en mi no podreu. Clar, és una autoafirmació, sí, també, sí, no? Sí, sí. El lluitar, sí. I a més estic convençuda de que hi ha molta gent que quan llegeix algun poema d'aquest tipus, d'alguna manera se sent a gust. És a dir, és una de les funcionalitats que sí, crec que sí. Poden pensar que és la utilitat de la poesia, no? Sí. Jo penso que sí. Sí, sí. Després, si voleu, m'ho discutiu, però jo penso que una de les coses que és important en la poesia és el procurar la identificació. Primer, procurar la universalitat, no? Sí, i després, com dia Antoni Prats, que és un gran poeta i amic meu, diria que ell en la poesia el que busca són les clarícies, és a dir, quan tu tens alguna capoira, alguna situació, buscar la clarícia, és a dir, que s'obriga un poc la llum, i no ho fas per a tu a soles, encara que quan tu escrius poesia és onanisme pur, o sigui, estàs ahí tu a soles, en el teu rotllo i en el teu tal, però una vegada que dius, ja està, és una oferta que fas a tots, no? I aquestes clarícies que a tu t'han produït els pensaments, és a dir, la elaboració del poema... Poden ser una ajuda per altres. Poden servir, o no. Sí, sí, no, però, no ho sabem, no? Sí. I el llenguatge i totes les seues possibilitats expressives de nombrar i que això existís perquè un nombre... això també està molt present en la teua poesia... La importància de la paraula, de la paraula. Jo sempre en diversos poemes me n'ha donat que dir les paraules que et dec quan jo estic dialogant en alguna persona a través del poema i me n'adone que sí, perquè la paraula, dir la cosa és fer la cosa, és fer que la cosa existisca. I aleshores les paraules són importantíssimes. I després hi ha una altra cosa, no ens equivoquem. Si a tu t'agrada escriure poesia, és perquè t'agraden les paraules i t'agrada jugar en les paraules i t'agrada buscar el significat de les paraules i el matís de les paraules. I forma aquest petit joc també és molt gratificant a l'hora de fer un poema. O narrativa també, per suposat, però la paraula és tot per a la gent que fem literatura, és el nostre instrument. És el nostre instrument, clar. Molt bé. Jo crec que podem passar, per exemple, al llibre de Platges, que va ser el primer que vas publicar, i en aquest llibre ja es marquen els temes que n'està parlant, i el mar, els ocells, l'aire, això està s'utilitza, no, per a fer un concepte de llibertat i de no sé, és un llibre que té un poquet d'història. Jo vaig començar a escriure poemes sense la intenció d'este volum. I bé, anava guardant i de sobte un dia dic, ui, n'ha fet molts, igual dona per a un llibre, i el vaig perdre i no el trobava, però jo dins de mi deia, no està, i un dia el vaig trobar que se m'havia traspapelat en el calaix i vaig veure que n'hi havia molts poemes. Aleshores vaig fer una cosa molt atrevida jo, molt agosarada, vaig cridar a Lluís Alpera, jo no he estudiat filologia catalana, jo no he estudiat en la Universitat d'Alacant, el coneixia, pues, com en Alacant el coneixia tanta gent, i el vaig cridar i li vaig dir que si podia pegar una ullada a algun poema que jo tenia escrit i no sé què. I Lluís Alpera, jo estic contenta molt, segurament alguns amics ja ho han escoltat, Lluís Alpera em va dir, li vas llegir un poemeta o dos, que estan en el llibre, sí. I em va dir, no sé, xiqueta, això ben bé, no sé jo si això és poesia. Jo em vaig quedar, jo, ai! Però és que, si coneixíeu Alpera, sabeu que ell, bueno, era tremendo, no? I jo em vaig quedar feta pols.
aleshores me'n vaig, bueno, gràcies, gràcies, Lluís, adeu, adeu, i havien quedat en una cafeteria en la Rambla, i conforme jo me n'anava, jo plorant, cap a casa, cap al cotxe, plorant, i diguent, quina pèrdua de temps, soc un desastre, no sé què, jo dins de mi. Però, això que tu també has dit abans, jo soc molt resilient i molt guerrera, molt guerrera. Jo tinc una vena molt guerrera. No és poesia, pues anem pa allà. Jo dic, no és poesia, vas a veure tu. I llavors me'n vaig plantejar un objectiu i era anem a buscar un eix per a que això pugui anar encaixant en aquest eix, no? I aquest eix van ser les platges. Van ser les platges. Sí, perquè és un llibre que té, per exemple, un ball de contraris tot el temps, no? Un poquet, un retrat de lo que és la vida i la llum, també mediterrània, no? Sí, ahir, a més, hi ha una part, que és la part de... suposo que ja hi pots donar temps de llegir el poema, que és una part de reconciliació amb mi mateixa, perquè eren uns anys turbulents, del punt de vista professional i tot això, i bé, i de trobada en mi mateixa, dos mars en una única platja, no? Trobar la meua part cantàbrica i la meua part mediterrània que es fonguera, no? I té això, però també té altres coses, sí, per exemple, altres tipus de poemes. Per exemple, el temps. El tema del temps, el tema de l'amistat, el tema... Vaig tocar més temes, però per exemple, a mi m'agradaria ja que començara el públic a actuar, per exemple, Juanjo ens llegirà un dels poemes, que és este, Geometria. On tu vulguis, tu t'alces i llegis. Ah, no, jo estic a les teves ordres. ¿Quieres el atril o no? Igual. Me apoyo, sí, me apoyo. Vale. Bueno, el poema que Madrid que diga es diu Geometría. Y la historia que conta este poema es la següent. Camine per sobre d'una enorme esfera i sent sota els meus peus nus que vagin al ritme d'un cor fort, el batec pertinaç de la vida. Redona, màxima densitat, com la d'aquesta lletra que ara s'amanega, arredondint-se sobre el paper grisós, només per fer-me gràcia. De línies transportades i de corbes gentils estem fetes les lletres, amb què escric sense sentiments, però en el pit tens i arrubit, com quan els auguris passen de ser presagis a ser part del present. Gràcies. Bueno, jo crec que és un poema que resumís molt tot el que estem dient, no? Resumís molt tot el que estem dient, per això el vaig triar, perquè crec que... El temps, concretament, esa finitud que té la vida, la fugacitat de la vida, no? El estar aprofitant el present i no estar... sense perdre la memòria, que és molt important també, els records i la memòria en la teua poesia, no? Molt, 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 però jo crec que en tots, perquè sabem que tots els poetes i també la gent narradora, no? Els narradors i narradores veuen de la seva infància i dels seus records, no n'hi ha altra cosa, perquè sí que és veritat que n'hi ha una mirada poètica, igual que n'hi ha una mirada calculadora, una mirada musical, quan dic mirada vull dir la forma en què ens enfrontem a la realitat, no? I sí que és veritat que això existeix, aquesta mirada poètica, que la veus en seguida, no? La gent que li agraden les paraules, que juguen les paraules, que no sé què, això és així, és un fet, però després està la realitat i que conjuga, no? Bueno, altre llibre és Quadern del vent, que a mi me va fer molta gràcia, no? Perquè platges, el mar, l'aigua, després el vent...
La geografía. Exactament, la geografia. És un poquet del recorregut geogràfic, però com sempre en la teua poesia està ple de símbols, no? Este llibre, Quadern del vent, és un llibre un poc més arrelat amb ma casa. Amb ma casa vull dir a Alacant. L'altre era més jo de cria, jo de jove, jo i els... En fi, ja sabeu, els poetes són... Jo. Molt així. Però aquí ja jo el que volia era un poc situar-me més en el meu territori. I el meu territori no sols el territori físic, però clar, venen molt bé aquestes paraules geogràfiques per a fer metàfores sobre... sobre la ubicació personal, no? Este poema que teniu ahí acaba en això, parlant de que... Diu, trencant desordres arredoniré el caos, singular, enfollit, destrellatat, perfecte. Molts com jo, ara o ahir o mai més, hauran sentit l'amplitud detallada de la ciutat en ombres. Faré filera per prendre comunió amb l'espai carregat de sobtats esperits que dansen contra el vent. I malgrat tot, em trobaré isolada en el mes de novembre d'un Alacant exhaust. Me situo, és el primer poema del llibre. En este llibre està molt present la importància de les paraules. De fet, hi ha un apartat que a mi m'ha agradat moltíssim, que és el vocabulari intransferible. Ah, sí. Perquè Gràcia fa una definició de paraules importants i està molt propera a l'aforisme, la definició. No sé si, per exemple, hi ha una paraula que també se la inventa ella, que m'agradava moltíssim, que és la fillastralitat. Clar, no? Perquè es diu, acabe d'inventar aquesta paraula provisionalment i sense ambicions, és una qualitat sense nom, no? Sí, perquè existia la maternitat, la paternitat, i tu dius, i jo que sóc filla, com em definís, no? I em vaig inventar la paraula que mai ningú ha utilitzat, ni jo tampoc, però ahí queda. I abans estàvem parlant, abans de començar, dels aforismes, de lo que t'agrada l'aforisme i també esa búsqueda de, quizá, de lo essencial, no? De l'essència. Del significat final i definitiu. És que, a veure, ara que estem en l'any Joan Fuster, doncs va molt bé recordar-ho, perquè ell era un gran aforista, no? I també a mi m'agrada molt Rafael Argullol, com te comentava abans, i en fi, els aforismes, que són aforismes o són pensaments breus, però són molt interessants, perquè per a escriure dues línies ha hagut molt de temps darrere de pensar en aquesta idea, no? Estaven dient la filosofia i la poesia... Sí, es toquen molt a través de l'aforisme. Es toquen molt en l'aforisme, no? I la filosofia t'interessa molt... O sigui, creus que la teua poesia té un fons filosòfic? No he sigut una bona estudiant de filosofia, no ho he sigut mai. O sigui, jo, com estudiava història, clar que he estudiat història de la filosofia, però no és una de les coses que a mi em resultaven atractives quan era adolescent o jove, però ara me n'adone que hi ha alguns filòsofs que cal visitar, alguns sí, altres potser no, però sí que hi ha alguns que és important visitar perquè, vaja, te van... Per exemple, el mateix Argullol té algunes obres que són molt interessants, filòsofs, pensadors, pensadores, dis-li com vulguis, no? Però és que n'hi ha moltíssima gent avui en dia que val la pena. I la poesia, tu creus que pot ser una porta al pensament? Sempre. Sempre, no? Sempre, perquè és una forma d'entrar molt dignament en la filosofia o en el pensament a través del ritme, a través de la paraula, a través de la evocació, de la musicalitat, i sempre és una porta que està ahí oberta, molt interessant, no? I bé, i ara tenim a Maria Josep, que ens llegirà el Xoriguer, vinga. Doncs
Sí, que forma part també d'este llibre. El es que está bien el tema. Ah, per si vols. Es Fernando, ¿no? Sí. Sí. Vinga. Está emitint-se. Vale. Molt bé. Estava segur, aquí te pillo i aquí te mato, però... Com més tanque el teu vol el seu cercle espiral, més es decantarà el nou desig cap als cels oberts a la claror. Saludaràs quelcom estrany a tu durant el viatge, com si fora la darrera persona coneguda, i planaràs com un xoriguer jove, provant les teues forces al voltant d'un punt daurat que marca l'eix de tot allò que desconeixes i te'n falta. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs, de nou, la naturalesa que ens ha servit sempre. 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 Servint d'ella. I anem a altre llibre, Encara que la nit es faça forta, que jo crec que el títol ja és una definició de la teua poètica, no? Perquè sempre hi ha una superació i anem pavant i tenim que... Sí, possiblement. Que lluitar. Possiblement. És un títol que... Sabeu com funciona moltes vegades la gent que escriu poesia, que esteu per així? És que moltes vegades és un pensament que arriba a tu... I no és que tu has estat, a veure, com quedaria això de la nit forta? No, no, és que... És la inspiració, no? El Pere dia que hi ha uns moments, jo també ho he vist, quan parlaven, o en Josep Lluís Ferris, no José Luis Ferris, sinó... Sí, que va fer una antologia. No. O és coordinador... En fi, el que jo volia dir-vos és que hi ha uns moments en què estàs un poc entre la consciència i la no consciència, i és ahí on afloren aquest tipus de pensaments que són més abstractes, però que no tenen res d'abstracte per al qui els està tenint. I aquest és d'aixos versos que van aflorar d'una manera no espontània, perquè l'espontaneïtat en poesia és impossible, però... que va aflorar, i jo crec que estava molt encertat. I este poema em va donar el títol del llibre, perquè efectivament és un llibre de superació, de superació absoluta, no? El que més. Probablement és el llibre més... Menys abstracte... Hi ha diferència realment, no? Sí, entre... Entre els anteriors i este, sí. Sí, sí, hi ha molta diferència. Sí, sí, sí. Són 37 poemes que conformen un tot, estem dient. Així no hi ha parts. No hi ha parts, està tot junt. Com és el procés de creació, ara aprofitant que estem parlant d'això? Escrius poemes, abans has dit que tenies poemes sols i tal, però per exemple este llibre. No. Fas llibres o fas sempre poemes? L'ordinador ajuda molt. L'ordinador ajuda molt, però si no tens els arxivadors antics, no? I tu vas fent, i després te n'adones, perquè tu eres la que estàs vivint determinat moment i t'estan passant una sèrie de coses i això és el que tu estàs escrivint. És l'obsessió del moment. Pot ser que tinga una continuïtat o que tinga un eix conductor, però pot ser que apareguin poemes que realment no. Aleshores, per això dic que l'ordinador ajuda molt en el sistema d'arxiu i carpetes, perquè pots anar obrint i pots anar col·locant per la carpeta, per temàtiques... Exacte, i després ja pots veure... D'ací hi ha molts poemes que estaven i que se n'han... I sí, un altre volumen que tinc que no està editat, igual, o sigui, hi ha molts poemes que jo agafo i poso en una altra carpeta que dic descarts o que poso... Vull dir, i és un poc d'aquesta manera quan jo treballo. Jo no sé si hi ha gent que és molt més disciplinada i diu, jo vaig a fer un poemari sobre tal. Jo ara estic intentant, ho veureu després. Però el meu sistema no és aquest. I després, quan ja tinc molts poemes, intento buscar la coherència. I este llibre és una introspecció, una manera de mirar-se
a tu mateixa, no? A intentar comprendre el món, no sé, sí, parla... Sí, jo crec que sí. Possiblement siga el llibre que més... no sé, que més s'ha escoltat, o sigui, els poemes que més s'han escoltat. Que a mi això em fa un poc de pena, perquè a vegades en els altres llibres hi ha poemes que m'estime molt i que dic que mono, que bonico, que tal, però probablement este siga el llibre que més, diguem, ressò hagi pogut tindre la... Perquè ja sabeu que llibres de poesia es venen poquíssims, menys de teatre encara, eh? O sigui, els que escriuen teatre ho tenen encara pitjor, però vaja, es venen poc. Però sí que és veritat que la poesia dona molt de sí per a altres coses, que no siguen el llegir. Dona molt de sí, doncs, per exemple, per a tot el tema de, que parlàvem abans de la festa. Per exemple, en València, en Gandia, en Alzira, es fan uns llibres de festa increïbles, que jo demane, per favor, que si algun foguerer o així a la cant, que comencen a prendre-se molt seriosament els seus llibres, perquè es poden fer meravelles. Es poden fer meravelles i contar a la gent que generosament tot el món ofereix. I clar, això és... I este llibre té, encara que la nit es faça fora, té això, que fluís bé. És un llibre que fluís molt bé. Potser molta gent se puga identificar en molts poemes. I m'ha obert moltíssimes portes, perquè a partir d'ahir molta gent, escolta, mira, este per a musicar, este per a tal... Podries escriure... I és interessant, no?, que la poesia camine per tots aquests terrenys que... Sí, perquè... que ahir transita molt bé la poesia, eh? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Bueno, pues llegim. Pues llegim, Clara. Clara, mos llegeix un dels que a mi m'agraden, d'estos de biològic o botànic. A l'hort mig abandonat creix una tossuda flor de nadaleta empaitada per una ceba solitària que va i caure ni sé com ni tampoc quan, però en temps d'aparent alegria. Cada Nadal floreix i jo, recalçant-me en l'escaló de casa, l'observo fent camí al seu racó perfecte, on rauen les deixalles, l'herba tallada i xuta, les ampolles ja buides i els arbres que confien en la final del fred. I l'aparent tristesa d'eixe lloc a l'hivern és l'embolcall perfecte que m'arropa per constatar que jo no sóc la Nadaleta. Sol l'admire, de nou un altre any, envejant la seua força, eixa incessant fermesa que em convida a esperar un nou sol més complement. Gràcies, Clara. Doncs això, jo admire la força de la naturalesa, l'admire moltíssim i suposo que tots, però jo ho dic constantment. Clar. Me passa un poc, però ho dic constantment. I és veritat, és una cosa... Vosaltres ho heu vist, no? Com de sobte no hi ha res i de sobte, zum, emergís una planta perquè hi havia un bulb baix i tu no li has fet ni cas en tot l'any i ella torna a eixir i això passa també en fi, no és jardí, sinó en la naturalesa. A mi això, no sé com dir, em sembla quasi místic, o sigui, és una cosa que m'emociona moltíssim i clar, en tant que me provoca una emoció, ho conte, però també en aquests poemes, jo el que faig, que és un poc el que tu has comentat, jo faig una identificació en el meu estat d'ànim i intento fer com una espècie de paral·lelisme, no?, entre la naturalesa i el meu estat d'ànim. No era... A voltes, alguns poemes estan escrits, doncs, com tots, tenim moments que estem més fluixos o més alegres, i a mi sempre això me dona com molta energia, no? Moltíssima. El concepte de viatge està també molt present, no? Esa finitud de la vida... Esther, és que te vas fent major. Clar, això és que és molt important. En este llibre jo crec que és un major. Canvi molt important dels altres a este, no? Clar. Hay una maduresa... Te vas fent major i al teu voltant... A veure què passa... Clar, i al teu voltant la gent va tenint problemes. Exactament. I va faltant gent que tu necessitaves o que tu estimaves tant, no?
va faltant gent, tu també vas començant a tindre, en fi, no aquesta energia juvenil, pues van començant a aparèixer cosetes i tot això. I sí, clar, és que la poesia, si no és un reflexe de la vida dels poetes, no té sentit dir-te que per a fer jocs florals, val? Però no és en això, no? Sí. I aquest és un llibre, a lo millor, d'un moment de transició en la meva vida, un moment d'abans i després, com si entrara en una porta de la dona més ja més major, més madura, veus créixer als teus, en el meu cas a les meues filles, veus que elles ja van pel seu compte i no sé, veus que els teus pares pues, ja no, claro. Tal, i totes aquestes coses ens van fent, ens van construint, i si no es reflexa, què estic fent? Claro. Aleshores, este poemari probablement és el poemari més... De... Sí, no? Sí. I el viatge entès en aquest sentit. Sí, en aquest sentit. En aquest sentit. Encara que el viatge sempre és una constant en la literatura i en la poesia exageradament constant, i el viatge significa moltíssimes coses. El viatge significa la transició, significa el canvi, significa l'amor, significa la vida, significa tantes coses que el pots utilitzar moltíssim. I jo l'use. Abastament. Els teus llibres, quasi sempre, els tres llibres estan premiats. Parla un poquet d'això, no? De la publicació. L'altre dia comentaven que és molt difícil publicar poesia, sí, és molt i que complicat. Els premis com que donen una oportunitat, no? A que el llibre isca i tenga... Sí. També repercussió, més visibilitat, clar. A veure, és el que vos comentava abans, els llibres de poesia, a no ser que sigues, com es diu, este que canta, que té la veu eixa, que el pobre ja no pot cantar, que hi siguen els Goya, que és d'andalús, però viu a Madrid. Sabina va fer un llibre de poemes que va petar, o sigui, va vendre no sabeu quants, una barbaritat. Eren sonets, estaven molt bé, però en esos mateixos sonets molt bé, en el nom d'un altre, no sé. Clar. No, era ben un llibre, sí o no? Sí. Esa és la realitat. Després un xic que vaig ser en un reality o no sé què collo, no me'n recorde, també va fer un llibre, la va petar. Una xica que és youtuber, no sé què, fa un llibre, però llevant d'estos casos així molt aïllats i tal, que és altra cosa. Que no estic dient en això, que no facin bona poesia, per l'amor de Déu, no vull dir això, el que vull dir és que els llibres de poesia es venen en tant en quant van units a noms, bueno, és de poesia i els altres, Planeta ho sap molt bé. Sí. Planeta sap qui ven llibres, quin nom ven llibres, independentment de la qualitat. No? Però vaja, en general, editar poesia com editar teatre, i narrativa també, però la narrativa és menys complicat, és més fàcil que una editorial edite un llibre de narrativa infantil o juvenil perquè té més mercat, però la poesia, com que no tenim tampoc altaveus, per exemple, vosaltres no vos agradaria un programa, encara que siga de mitja horeta, en la televisió, que parlara de la nostra literatura, veritat que sí, doncs no el tenim. N'hi havia al principi, però el van llevar, no sé què, val, però se poden fer de mil maneres, se poden fer més divertir, se poden fer mil coses, no? Clar, això no ho tenim. Com no ho tenim, doncs els editors són... Qui edita poesia sol estar així un poquet també... que o són poetes o són gent molt en una dedicació especial i són molt especials, però normalment això no és fàcil, és molt difícil. Jo he estat en jurats de poesia on s'han presentat molts llibres, alguns d'ells molt bons, i només guanya un. I clar, s'edita ell el llibre, però i tots els altres llibres? Que a lo millor n'hi ha uns quants que no són apreciables, però n'hi ha alguns que estan molt bé i van a passar a la biblioteca dels llibres no editats, no? Sí. Com jo mateix en tinc també, i com tots en tenim, els que escrivim coses, que o discos, gent que fa discos, sí, és lo mateix, per exemple el Mar de Artur Alba, és que és un disc preciós, ell va fer un Verkami però no ha pogut eixir, doncs ahir s'ha quedat en la diferència de que ahir ho pots penjar en YouTube i tal, però en un llibre, el llibre de poemes s'ha de
Bueno, claro. También es pot publicar en internet, pero vaya. Sí. Bueno, pues, ¿qué tens en carpeta, Abore? Abore, ¿qué tenim en carpeta? En carpeta. En carpeta tenim com algun volum. Abórem què passarà en ell. Jo m'agradaria moltíssim que se pogués editar perquè és un volum, en tinc més, no? Però este concretament, el poema que després ens llegirà Vicky, és un volum que he refet moltes vegades, que és un altre. Quan més major em faig, més refaig, més corregís, més destrie i més de tot això faig, no? I al final crec que ha quedat una cosa que està molt bé, i ja veurem, està en carpeta, així que ja veurem. I d'aquest poemari, torno a dir-vos, super treballat que tinc ara, m'agradaria molt que Vicky es llegira la línia que entravessa. Que està triat molt especialment per a ella. Ja veig. Hola, bona nit. Aprofite l'ocasió per dir, en primer lloc, un no ben alt a la gata. I tant. La línia que entravessa baixa del meu cervell gairebé recta, quina química arcana la sustenta. Es bifurca i creu al centre dels meus ulls, per després tornar a fer-se en una, seguint disciplinada el seu camí. Enforada la gola, el melic, l'úter, el sexe, on va deixant empremta sa presència i de nou es trenca en dos meitats, repartint el seu pes acomodat dins el vague equilibri dels meus peus. La línia persistent, de nou, una només, toca a terra i se'n va regalant-li al meu cor una embogida cavalcada. Doncs per ahí van els tirs del que està en carpeta, diguem, no? I el teu treball en el que estàs? Estic covant coses, però encara, vull que mireu aquesta imatge, perquè igual a Pilar Tebar esto li agrada, el que vaig a llegir ara. Està per ahí, Pilar? Sí, sí? Ahí està. Segur que reconeixes esta imatge, no? És el retrat de Giovanna de Gialbizzi Tornabuoni que va fer Domenico Ghirlandaio més o menys cap al 1488. Perquè dic que és el que estic fent ara, no? Que estic covant. Estic covant una sèrie de poemes sobre obres d'art, sobre quadres. De moment són quadres, no sé si més endavant tocaré alguna altra cosa. Quadres que d'alguna manera m'impressionen o em provoquen algun tipus de necessitat de dir, no? Sí. I aquesta imatge no la trobeu fascinant? Bé, a mi el que m'ha provocat dir és el següent. El poema es diu Amb la bellesa intacta. Has perdurat en la bellesa intacta, a través dels meus ulls, que ara et contemplen. Malgrat la teua vida breu, dignament vellutada, Madonna angelical dins d'una cort petita, el miracle és possible. Quan l'harmonia del teu perfil estàtic, freda deessa de proporcions perfectes que el pintor imagina i coveja, encara pot ferir els mortals miserables que tenim el present com a únic tresor i la mirada. Però jo sé més enllà del teu patir i de la trista mort que trasbalsava tota la serenor que t'assignaven. Has arribat a mi amb la bellesa intacta, oliada sobre un plano leixut als corredors d'un museu de Madrid, tan lluny de ta menuda pàtria, una Florència que també va ser meua entre els llençols d'un llarg i bellíssim estiu per un instant.
Doncs, aquestes coses són les que em passen ara a mi pel cap. En fi, no sabem si això acabarà, anirà molt lluny o a on arribarà, però... Bueno, però ja anem un poquet mal de temps. Vinga, ràpid. Això ho passem ràpid. Vull parlar d'altres coses. A veure, la importància de les col·laboracions, de sumar mm-hmm. amb altres artistes sí. i un poquet el mestissatge entre disciplines, no? Que mm-hmm. és molt interessant. Sí, jo recordo que fa molt de temps, quan vaig començar a publicar, editar poesia, li vaig dir a Jesús, al meu marit, li vaig dir: no hi hauria res que m'agrada, no hi ha cosa que m'agradaria més que algú volguera musicar un poema meu. I va passar, i està passant, està i segueix passant. I no vos podeu imaginar, perquè jo tinc una fascinació absoluta i en la música i els músics. Per a mi, els homes i les dones que fan música són déus, de veres, o sigui, perquè em sembla que fan la cosa més bonica que es pot fer. I jo, humildament, en la meua poesia vull acompanyar-los, no? I bé, ara anem a escoltar, no sé si molt bé, no, si voleu no la... Ajuda, sí, ajuda. Aquí. Estava ahí, no? Sí, aquí ho tenim. Aquí ho tenim. Així tenim el... Sí, el posem ahí en gran. Així tenim... És llarg, per tant, si no anem bé de temps, escoltem un tros. És... No, sí. El que no sé és el so com estarà. Sí, bé. Hay que cerrar la presentación. Ah, que la tienes que cerrar. Ah, val. Fes-lo tu. Hay que cerrarla, si no... Hombre, aneu escoltant. Mentre vos dic, Artur Álvarez és de Castelló. Tindrem que minimitzar en escape, no? Vale. Vos conté. Em va convoyar a través de Manel Alonso, un altre poeta que crec, Vicky, que vindrà a visitar-nos també a Alacant, i em va convoyar a mi i altres poetes per a fer un disc de cançons inèdites, i jo li vaig enviar un poema que tenia, d'estos de carpeta que tens per ahí, i ell va fer esta cançó, que vos la pose un poquet, sí. I a mi... Com és la primera cançó, el primer poema que em va musicar, em va encantar, me pareix preciosa, no sé. No és la millor audició possible, perquè no he trobat el CD, que m'he fet boja buscant-lo, sí. Però és que no donava ja més de mi. Però és bonica la cançó. O sentir una o només, dos cartes substancials, però no trobava fàcilment el secret de les coses, de ser de les paraules, tot passar pensant del nostre amor. I per això roman dins, en cada gravada, com a l'instant preciós del teu cos quan se me lliure, del meu cos expectant, dels nostres cossos junts, on recomença tot, on recomença tot. I tal vegada un dia, quan canté una cançó, o escriure una paula, serà sense nueva, travessant tots els murs de la distància, on entren els paraules que es deguen. Bueno, m'agrada repetir la dicem, la que bé, ho sent molt per Artur, però és que m'està dient que anem ja un poquet de temps i vaja. Esta la puc tancar, Fernando? Sí, tanque ja, tanca, no? I tanque, ara ja obri... està. I ara ja tornem a la sessió, a la presentació. Eh? Altra volta. Aquí, a l'inici.
Bé, i ja vos dic que... Vos ha agradat la cançó o què? Sí, sí, sí. És molt, molt xula. Va ser la primera i per tant a mi em va emocionar moltíssim. Però després ara veureu que... Bueno, ja ho heu escoltat abans, la d'Andreu, i després escoltaré una altra que per a mi també és una preciositat. I vaja. Després, això ho passem ràpidament, sí. Si voleu, no sé si ho vegeu, esto sí que hi ha gent que va estar, que és una col·laboració, me pareix que en més de dos o tres poemes, que jo, estas xiques són un grup de teatre de Barcelona, que es van posar en contacte amb mi perquè havien llegit Platges i volien utilitzar un poema en una representació de teatre que era sobre poemes escrits per dones, i me van demanar i els vaig enviar també el quadern del vent i van incloure algun més. I quan nosaltres vam fer, són les fugitives, molt bones, molt bones. No sé si se'n recordeu, bueno, Vicky segur que estava, no sé si algú més estava, sí, per ahí diuen sí, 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 molt bones. Així mos teniu a les convoyantes que eren les ahí teniu a Victòria Cremades, Vicky, a Lliris Picó i a mi, junta a aquestes dones quan van acabar la representació. Molt interessant, no?, col·laborar. Este, per exemple, és una foto de quan la col·laboració en les Falles de Gandia, que enguany també en tinc. I ara m'agradaria també que hem fet ahí un canvi Joan Lluís, per favor, mos va llegir el poema Cançó de la dona que mai no va escriure cap poema. Que com jo sé que ell és del món del teatre, ho farà genial. Este és un... La dona que mai no va escriure cap poema, que afortunadament no és el cas. No és el cas, però sí que és el cas de moltes dones, sí. No. Diu, quan havia d'escriure els millors i els pitjors versos de sa vida, estava trafegada i s'havia vestit de dona circunspecta arrossegant el pes d'aquell petit i hospitalari món on habitava. Quan havia de dir les millors coses, les que es diuen i se senten per primera vegada, regalava dreceres i rajava cançons, carregava cistelles amb fruites saboroses, cuinava de nit, netejava llençols, preparava lliçons i vigilava nens als patis dels col·legis. O curava les nafres dels malalts, engolint-se la vida amb les bromeres de cervesa morena i fum canalla, temptejant aquells homes en l'estret carrer. Quan havien d'escriure els millors versos de sa vida, els ganivets semblaven menys esmolats que les paraules que passaven de llarg, apressades, camí d'altres quaderns més exquisits. Quan havia d'escriure els seus pitjors poemes, la vida romania tancada en una caixa de parets fumades de gros vidre, aguaitant des d'on considerar les diferents arestes dels pecats, perdonables o no, per la seva família. Quan havia d'escriure els millors i els pitjors versos de sa vida, només va tindre temps d'eixugar-se les mans i els ulls, furtiva, en un drap enganxat al vent tramuntanat. Quan havia d'escriure aquell poema que la brisa dictava encreuant el carrer, esperava, pacient, que el seu món s'ordenara de nou per poder satisfer els desitjos dels altres. I aleshores, poder escriure en pau aquell quadern en blanc. Com es nota, no? Què? Ofici, això és ofici, què? Bueno, no. Sí, molt bé, molt bé. Després, altres col·laboracions que ja no són d'aquest tipus, per exemple, a voltes s'editen llibres en homenatge a algun autor, i aquest poema que el vull llegir és un poema que vaig escriure i el vaig enviar a un llibre homenatge que encara no ha vist la llum, però en fi, esperem que sí, al poeta Jaume Pere Montaner, que suposo que molts de vosaltres coneixereu. I és un poema que juga també en la música, perquè és com utilitzar una cançó de George Moustaki, que seria Mediterrané, no sé si algú la coneixerà,
i jo utilitzant els versos de Mustaki faig com una recreació i la vaig escriure ja fa, el vaig escriure, este és un poema ja té temps, en els moments més durs de la crisi, no? Del Mediterrani, que ara han fet un documental que ha tingut molt d'èxit també sobre l'Open Arms i tot això, però això és molt anterior. I es diu així: a la Mediterrània, mirant a Orient amb Jos Mustaki. La mar que em banya, els peus cansats, la mar que m'acomoda com úter inconscient, la mar on naix cada matí un nou sol, la mar que des d'Orient llepa la terra, la mar que em dona la sal i els aliments, el vell i transitat camí que tant m'estime és la mar dels mil noms, que es poden pronunciar de mil maneres, els noms que no diré. El que orgullós va rebre aquest bassal encès, la gran conca, on infants d'ulls de carbó juguen enmig de la pudor de sang, que sura cada dia a les dolces riberes on maleïts profetes, guardians i mercaders desfan somnis de pau i d'harmonia, d'oblidaves colomes amb fulles d'olivera marcides als seus becs. Els noms que avui suporta el meu mar amaguen la vergonya en els pous de la pena, del fred i de la fam, la por i la renúncia, l'abandó i l'oblit. Noms que oculten també la indignitat d'aquells que sustentem en la nostra ignorància els noms que no direm. Bé, i ara, doncs, les complicitats. Les complicitats, ràpid. Així estem, Vic i jo, amb Emili Rodríguez Bernabéu i en Lluís Alpera, del qual ja vos he parlat un poquet i que sabeu que va faltar i que era un home molt important. Així va ser el que va crear la càtedra, o sigui, esto de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, del departament. I bé, un gran poeta, grandíssim. I ell feia unes trobades de poetes de tot el País Valencià en Alacant, auspiciades per la universitat, que bianuals, que s'han fet ja durant 3 anys, i esperem que, en fi, que tinguin continuïtat, malgrat que ell ja no estiga en nosaltres, no? Bé, aquí estic en Carmen Jorques, Maria Soler. Una altra de les complicitats és, pues, les trobades de secundària, el treball pel valencià en la nostra comarca, en fi, tot això, i la meva estimada Carmen, no? Així, clar, el trio que formem, les poetres, ara vos comente, en la Fira del Llibre d'Alacant, conversa moderada per Alfons Pérez. Després, així, en la presentació a la Casa Modernista de Novel·la, a Les Eures, un grup que es va crear en aquell moment a iniciativa de Victòria i meua per a que col·laboraren en les presentacions i també recitaren. I mireu quin lloc més bonic, eh? Això és impressionant. Així estic amb Ivan Brull, a la Biblioteca de Gata. És també un gran poeta i un gran músic. També té editats alguns discos. I molt bé, no? Després, una altra complicitat. Aquí tenim l'homenatge que van fer a Maria Mercè Marçal, i així estem en una taula redona sobre Maria Mercè en Lluïsa Julià, que és la seva, en fi, ha fet un llibre, la seva biografia, molt bo, i en Itxaro Borda, a la que vaig conèixer en un seminari de traducció a l'euskera, que és l'única llengua en la que se m'ha traduït a mi alguna cosa, i una gran poeta i narradora de novel·la negra. El que passa és que ella escriu en euskera i els seus llibres solen estar traduïts al francès. I també ha fet la traducció ella a l'euskara de Maria Mercè Marçal, per això la van cridar com a traductora de Maria Mercè Marçal. Bé, així, doncs, una foto moníssima, que estem ahí les convoyantes del tema. Després, esta foto també m'agrada molt. Estic amb Luis Miguel San Martín i amb Alba Sensi. Ella és arpista i ell és poeta, i així van preparar una activitat doncs, també combinant poemes que ens agradaven, nostres. Jo llegia d'ell, ell llegia meu, ell escriu en castellà, jo en valencià, i a través d'ell també doncs vaig entrar en el grup de la Casa del Mediterrani, que és molt interessant, en fi, molt bé, molt bé, molt bé.
i una gran complicitat. I així està pues, el grup que vam organitzar, que som, ens van dir Poetres i un arc. El nom és molt bo. Està Alba, com veureu, està Iris, està Victòria i estic jo. I vam crear una mena d'espectacle de poesia i música, però va ser quan la Covid. I ja, I ja, el van ja. Fer, el van arribar a fer a la seu universitària de Benissa, però ja hi, doncs ja no. I aleshores, pues, mireu. I ara, si mos dona temps, doncs anem a escoltar el vídeo este que d'una cançó que estarà inclosa en el nou disc d'Alba, però esto és un esborrany que ja em va enviar... No, crec que ah, no, sí, clar. Un moment. Ah, jo és que pensava que... Com veureu, sense tècnics, no, així no funciona res. No fem res. No fem res. Jo és que l'he obert des d'ahir directament. Tengo que aterrar aquí. Ah, que s'han de tarrar. Ah, ja, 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 si m'ho has dit, ho has dit, té raó, jo no. Hala, doncs vinga, anem a escoltar un poquet d'Alba, i un poquet, si voleu. Entraré. És que és una veu prodigiosa. La miraré. Sonaba. Y esperando.
Entonces, está salva. No, pero, bueno, queda el final. A ver. Baja. Y espérate. Ve que vos has emblat, Alba, soprano, arpista, en fi, de tot. I esto ja és per acabar. Està, a veure, se veu? Sí, mira que mona. Esa sóc jo, de la d'abans i la d'ara. I ja acabem en Andreu, que ens va cantar la cançó d'Anna, que és una cançó preciosa, i en això crec que ja hem fet bona sessió de... Bé, això ja ho podem llevar, si voleu. Sí, sí, claro. Esta canción es del de Encara que la nit es faça forta y Andreu va fer, ha fet una versión que me sembla preciosa. Sí, el poema es diu Ningú ya no. Ningú, ya no son quieren. Dedicada a una amiga meua, que es diu Anna. El sol s'enfurismat de la tardor, ara fan esclatar marranes abans. En els arbres aïllats dels jardins solitaris, plantats a rugents marges en terres de mitjorn. Quan arribarà el temps del sabor i les barretxa de sal sucre i amb vinegre i de fer confessions inconfessables rient i gaudint de la nostra amistat. Thank you.
gracias, Andrea. I ja, ja hem acabat. Bueno, pues ja hem acabat, ens hem passat de temps. Moltes gràcies a tots. Molt a gust aquí. Sí. Moltíssimes gràcies per haver vingut, per acompanyar-nos. La pròxima sessió serà con el poeta Nelo Curti, que ho tenim aquí. I res més, moltíssimes gràcies. Ai. Sí. Gràcies a ell. Gràcies. Thank you.